pares, mares i familiars. És el moment de posar-se en peu per a rebre els protagonistes d'aquest any, acompanyats dels mestres que han estat al costat al llarg de tots aquests cursos. Un cop d'aplaudiment. Avui és un dia d'aquells dies que recorden per sempre. Avui no només tanquem un curs, tanquem una etapa molt important de la vostra vida. Una etapa plena de moments que han deixat d'empremta. Jocs al pati, excursions inolvidables, nervis abans d'un examen, rialles que encara ressonen a les aules i també algun plor, perquè créixer no sempre és fàcil. Heu crescut, i no només en alçada, heu crescut com a persones, com a amics, com a ciutadans del món. Heu après molt més del que diuen els llibres. Heu après a compartir, a escoltar, a respectar, a superar dificultats, a lluitar pels vostres somnis. Per això, avui ens acomiadem amb una barreja de sentiments. Orgull per tot el que heu aconseguit, alegria per veure-vos preparats per al que vindrà i una mica de nostàlgia perquè vos trobarem molt a faltar. Les portes de l'institut s'obrin davant vosaltres. Sabem que a partir d'ara vindran nous reptes, noves amistats i noves experiències. I estem segurs que els aportarem amb valentia, amb curiositat i amb el cor ben gran que vos caracteritza. Recordeu sempre d'on veniu, així deixeu una petjada que ningú us borrarà i així sempre tindreu una casa on tornar. A les famílies, gràcies per la vostra confiança, per ser part activa d'aquest camí i per haver-nos deixat compartir tants moments al costat dels vostres fills i filles. I ara sí, gaudiu d'aquest dia tan especial, emocioneu-vos, rieu, abraceu i celebreu tot el que sou. Enhorabona, promoció del 6è. Gràcies per rebre el seu alumnat. Joan Carlos Fernández. Sergio Copoví Gómez. Andrei Nicolás Dobre. Mohamed Ali El Harawi Arzawi.
Escucheu-li el que és més, els teus pares t'han fet un detall. Els teus pares t'han fet un regal. Enhorabona, si se ve. Vale, ara, per favor, l'alumnat de sisè A i sisè B a l'escenari, una foto grupal. Bona vesprada a totes les famílies, companys, companyes i persones que avui s'acompanyen en un dia tan especial. Però si ens permeteu, durant 2 minuts volem dirigir-nos als verdaders protagonistes d'esta vesprada. Xiquets i xiquetes, avui és el vostre dia. Sí, sembla mentira, però arriba. Després de tants anys, de tants moments compartits, de tantes experiències viscudes junts, avui esteu així, celebrant la vostra graduació. Si tanquem els ulls per un moment, segur que molts encara recordeu el vostre primer dia de vida. Alguns arribareu amb 3 anyets, amb una motxilla quasi més gran que vosaltres. Alguns ploràveu, altres mirareu al vostre voltant sense entendre massa què estava passant i més d'un es va aferrar fort a la cama de sa mare i son pare pensant que aquella escola era un lloc estrany del qual calia escapar. I mireu-vos ara. Ara sou vosaltres els que tranquil·litzeu els fills menuts quan ploren. Sou els majors de l'escola, sou els que ajudeu, els que orienten i els que deixen petjada. Al llarg d'estos 9 cursos heu crescut molt més del que imagineu i no parlem només d'alçada, encara que alguns heu aprofitat els esmorzars perquè ens heu passat a més d'un mestre. Heu crescut com a persones, heu après a conviure, a respectar-vos, a ajudar-vos i també a equivocar-vos i tornar-ho a intentar. I això és probablement una de les coses més importants que ensenyen les escoles. Durant aquests anys heu viscut centenars de moments que encara que ara pareu xicotets, algun dia recordareu amb un somriure. Recordareu les excursions on algú us preguntava cada 5 minuts quan va per arribar. Recordareu les eixides en l'autobús, els jocs al pati, les festes, les falles, els bars, els esmorzars compartits i aquests dies en què semblava impossible mantenir el silenci més de 10 segons seguits. També recordareu les vostres ocurrències, perquè siguem sincers. En estos anys hem escoltat explicacions dignes d'un premi internacional. Quan algú assegurava que la llibreta havia desaparegut misteriosament, o quan algun examen no havia llegit bé perquè el cervell aquell dia tenia vacances i s'havia quedat en blanc. No sabem si totes aquestes històries eren certes, però us podem assegurar que ens heu regalat moments que mai oblidarem. També heu tingut mestres molt diferents, alguns més exigents, altres més tranquils, alguns més bromistes i altres més seriosos. Però hi ha una cosa que tots hem tingut en comú. Hem intentat donar-vos sempre el millor de nosaltres, no ho oblideu mai. Perquè encara que de vegades vos haig aparegut que insistíem massa, que repetíem les coses i altra vegada o que posàvem massa tasques, tot tenia una única finalitat, ajudar-vos a créixer. I vos podem assegurar una cosa, ha valgut la pena. Bé, avui celebrem que tanqueu una etapa molt important, una etapa en la que heu après a llegir, a escriure, a calcular, a investigar, a pensar. Però també, no només això, una etapa en la que heu après coses que no s'aprenen en els llibres. I aquestes són les coses que aneu a conservar en la vostra memòria. Heu après a fer amics, heu après a demanar perdó, heu vist com els companys i els amics vos han demanat perdó, heu après a compartir, a defensar allò fermament en lo que penseu i en lo que cregueu, a ajudar a algú que ho necessita, heu après a alçar-vos després de caure, a aprendre de l'error i a entendre que no sempre les coses ixen com uno o una vol, no sempre les coses ixen a la primera. I sobretot heu après que les coses importants
s'aconsegueixen amb esforç, constància, treball, dia a dia. I encara que els anys passen, hi ha records que sempre troben la manera de quedar-se amb nosaltres. Quan d'ací uns anys passeu per davant de l'escola, segurament recordeu molts d'estos moments i somriures sense adonar-vos-en. I ara arriba una nova aventura, l'institut. Sabem que alguns teniu moltes ganes, altres una miqueta de por i altres probablement teniu les dues coses alhora. És normal. Creixereu, coneixereu companys nous, fareu noves amistats, tindreu professors diferents per a cada assignatura i durant els primers dies és possible que vos perdeu més d'una vegada. Però recordeu, no passa res, tot se passa per ahí. I al igual que un dia vau arribar al Pepita sense saber què vos esperava, acabareu coneixent l'institut tan bé com ara coneixeu cada racó de l'escola. Però hi ha una cosa que volem que no oblideu mai, i és que les notes i l'esforç són importants, però encara és més important la persona en la que vos convertiu. Sigueu bones persones, respecteu els altres, defenseu els vostres somnis. No deixeu que ningú vos diga que no podeu aconseguir alguna cosa. Confieu en vosaltres, perquè nosaltres ho fem, i molt. Avui tanquem una porta, però n'obriu moltes altres. I encara que a partir d'ara els camins siguin diferents, sempre compartirem una cosa: haver format part de la família del Pepita. Nosaltres us recordarem sempre. Recordarem les vostres rialles, les preguntes impossibles, les ocurrències i cadascun dels moments que hem compartit. Gràcies per tot allò que ens heu ensenyat. Perquè, encara que de vegades sembla que els mestres som els que ensenyem, la veritat és que vosaltres també ens heu ensenyat moltíssim. Ara és el moment de volar, de descobrir, d'equivocar-vos, d'aprendre, de créixer i de construir la vida que desitgeu. Sigueu valents, sigueu feliços. Molta sort en esta nova etapa. Enhorabona, promoció de 6è. El futur vos espera. Vale, ara és el moment de baixar, de canviar-se, preparar-se per a les feliues. I mentre els xiquets se canvien, els pares han preparat un vídeo que no veurem. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love me. Gràcies per tots aquests anys que he viscut junts i gràcies per tot el que ens haveu ensenyat amb tant d'estil. Mai us oblidaré perquè he sigut molt feliç al nostre poble, al Pepita. M'agrada la vida de al Pepita. Vull donar les gràcies als nous mestres per l'esforç que han fet i la paciència que han tingut. Gràcies per oferir-me tots els recursos per aprendre i créixer. El valor d'una escola pública inclusiva que no deixa enrere a ningú. Enportar-li uns amics increïbles que sempre estan en el meu costat. Gràcies per aquests anys. Hola,
estic molt contenta de formar part d'aquest centre escolar i donar gràcies a totes les mestres que he tingut, en especial a Bea, Dolores i Maria Carlo. Gràcies. Hola, soy Martina, me gracias a los profesores que tenemos durante este año, que son Dolores, Bea, María, Sandra, Sara y Ana. Muchas gracias por todo y que de nuevo son maestros de verdad. Muchas gracias. Hola, amor, és la meva vida i tiraré menys amb els companys i companyes i també els professors i professores que m'han estat acompanyant en aquest camí. Moltes gràcies. Hola, soy Agradezco a cada profesor por su paciencia, dedicación y apoyo y a todas las personas que forman parte de este colegio por hacer de cada día algo especial. Aquí crecí y compartí sonrisas, superé retos y construí recuerdos que siempre llevaré en mi corazón. Gracias, Lupita, a Dios, por ser una parte de mi importante de mi vida y por ayudarme a ser mejor persona cada día. Un año se ha ido dando rápido, pero quiero darte las gracias por tener paciencia y darnos lecciones. Te estaremos de menos. Te quiero, maestra. Adiós. Hola, Maria, escriu-me. Ha sigut un dels presents que he tingut. Adéu. Hola a todos. Este video es para agradecer a todas las profesoras que me han acompañado estos 9 años en mi enseñanza: Dolores, Bea, Inma, María García y María Molina. Gracias por todo. Gràcies, mestres, per tot el que ens heu ensenyat i ens heu cuidat cada dia. Ens en portarem records molt bonics i sempre ho recordarem amb molt estima. Moltes gràcies. Hola, soc Sergio i estos anys que he estat en el col·le m'han agradat molt. He conegut amb molts amics i amigues i professors que m'han ajudat un muntó a avançar en els meus 9 anys i gràcies. Hola, soc Joel i durant aquests anys a l'escola he après molt amb totes les mestres que he tingut. També he tingut un muntó d'excursions molt divertides, però la que mai oblidaré és especialment la de Terra Mítica, ja que a part de passar-me superbé amb els meus amics, vaig estar tot el dia jugant i rient-me amb ells. Per a mi, Pepita, sempre serà el millor col·le del món, igual que les mestres. Vull agrair en especial a Anna i Sauri, que ens han de mi i sa vida. També vull agrair als meus tutors, Concha, Tere, Nieves, Lía, Anna, Mar i les 2 Maries. I si me poso a hablar dels meus amics no acabaria mai, perquè són el millor tresor que m'he tingut i espero no perdre-los mai. Gracias a todos mis profesores de infantil hasta sexto, gracias a ellos nuestra cultura de esto y gracias por enseñarme todo lo que sé ahora, me ha enseñado Meli, castellano, valenciano, inglés, Sauri, María, la otra María y Sara también, y Inma, Tere y Rosa también. En el col·legi seran les grans amistades que he fet, els grans moments que he passat i els grans mestres que m'han educat. Gràcies a tots per aquests moments tan divertits i increïbles. Hola, el meu nom és Joan. Me volia dir que el que més m'agrada del col·le ha sigut conèixer a persones. També he tingut molta sort amb els mestres que m'han tocat, perquè han sigut molt bons. I també us volia dir que el meu col·le de Pita Greus és el millor. Hola, soc Gerai i el que més m'agrada del col·le ha sigut el temps que he passat amb els meus companys i que no oblidaré mai. La vivència que me recordaré serà el viatge de Taraïmeles, on ens ho passarem superbé. I els meus mestres, dir-vos que gràcies i que no us oblidaré mai. Gràcies per tot. Hola, soc Héctor, i la vivència més bonica que he tingut a la meva escola va ser l'excursió del llibre. També he de donar les gràcies
ensenyat. Gràcies a tots els mestres. Gràcies a tots els mestres per ensenyar-me i educar-me com ho heu fet vosaltres. L'escola és un lloc on he après, he fet amics, he plorat i he vist. També donar-vos les gràcies per ajudar-me en el que necessitava i expulsar-vos per fer de l'escola un lloc on tot és únic. Gràcies. Hola, soc Alejandro. Jo vaig vindre per Natal i vull treballar al meu col·legi per a conèixer-me els meus companys, els meus professors. Moltes gràcies, Pepita. Genial porque la gente es muy amable, es más divertida y los profesores son más amables y más alegres, ¿vale? Gracias por todo Hola, soy Joan y estic molt content per haver passat tots els teus anys en Pepita. Lo que més m'agrada és tots els moments amb els meus amics en el pati i els sopars de fin de curs. Gràcies a tots els professors i a tots els meus companys per ajudar-me en tot i ens veurem en una nova etapa a l'institut. Moltes gràcies, Carme. Hola, soc Pau. Vaig arribar al col·le quan encara no tenia 3 anys. A mi el que més m'agrada del Pepita Greus ha sigut les amistats que he fet i tots els moments divertits que he passat allí. Voldria agrair a tots els mestres que m'han ajudat al llarg de tots els cursos. Moltes gràcies a tots els mestres per haver-me acompanyat en aquesta etapa. Sempre vull bé al meu cor i en especial a Bea, Maria i Sal per sempre intentant la paciència amb mi.
acomiadament ens van a deleitar un ball tot l'alumnat de sisè amb la cançó Qué bonito es querer de Manuel Carrasco. Tot l'alumnat de sisè a l'escenari. Cuando los ojos y todo aquel que la niña se llena de amor, será aquel que la guarda para los demonios. Le juro que no desapego todo el corazón. Tiene la vida más vida si la tiene cerca. Separadas no te voy a dar sin más. Tiene la vista cariño todos los problemas. Pues esa palabra no es tuya, me haga suspirar. Es una vez encendida porque es el día de la oscuridad. Y en tu ratito le diga por esto se viva para terminar. Qué bonito es saber que siempre estás ahí. Quiero que sepas que voy a cuidar de ti. Qué bonito es querer y poder confiar. Afortunado por tener tu amistad. La vida de la que rompe cuando se pone valiente no sabe frenar. No tiene miedo a la gente, nunca se desorden. Ya la justicia ganaría por la libertad. Es una luz encendida porque es el día de la oscuridad. Y en tu ratito la vida por eso es mi amiga para terminar. Qué bonito es saber que estás ahí. Quiero que sepas que voy a cuidar de ti. Qué bonito es querer y poder confiar. Afortunado yo por tener tu amistad. Qué bonito es saber que siempre estás ahí. Quiero que sepas que voy a cuidar de ti. Qué bonito es querer y poder confiar. Afortunado por tener tu amistad. Vale, i fins així la vostra graduació. Per favor, aneu-vos a completar el paper. Un fort aplaudiment. Saps que queda de donar les gràcies a aquestes famílies que s'han seleccionat i han participat per a col·leccionar este grapat bonic i de goma. Moltes gràcies.